D'aquesta manera ha lluït el teatre El Patronat de la Garriga durant la darrera funció de l'adaptació del clàssic de Nadal Els Pastorets, on amb aquesta posada en escena es culmina tota la feina feta durant l'any, tot plegat amb una platea plena fins a l'últim seient. La direcció ha anat a càrrec de Joan Monells i Lluís Pérez, els quals han estat al capdavant d'un projecte tradicional, però amb alhora molts punts moderns i innovadors. Per una banda, els guions han estat adaptats i reescrits, tot i que segueixen conservant l'essència del text original de Folch i Torres. També han fet una adaptació farcida de diferents queixes i reivindicacions, tant a nivell polític com social. El procés català o la igualtat de gènere n'han estat només algun exemple. Jo penso que de conèixer el llenguatge folch i torrià, com si diguéssim, després, per exemple, frases que deia la Isabeló, per exemple, Pastorets Antics, aquest any l'hem fet dir la Maria, barregem frases, però donem diferents significats en el que els originals diuen aquí, de cop i volta els donem una altra transcendència al text, no? Quan ja vam decidir que agafaríem les persones que haguessin viscut al llarg de la història, bones i dolentes, llavors vam pensar en com què és ser bo, què és ser dolent, qui va al cel, qui va a l'infern, va sortir al purgatori i directament ja, clar, el del judici, era el guinyo, era com bastant evident. I, bueno, el Marchena, bueno, si algú ho ha pogut veure, doncs, endavant. Inicialment es van posar a la venda entrades per a 4 funcions diferents, tot i que es van exhaurir de seguida. Per aquest motiu s'ha decidit realitzar una funció més de caire benèfic, on els beneficis obtinguts han anat a parar a diferents associacions del municipi. El primer dia que vam fer Pastorets per Nadal ja estiguessin les entrades exaurides pràcticament de tots els dies que fèiem la representació. Per això aquest any ens hem fet una representació benèfica per la Garriga Societat Civil. Per dir, donem l'oportunitat a la gent que no va poder comprar entrades abans de poder-nos veure i fer una actuació més, i també sobre els diners aquests, donar-los tots a aquesta entitat. No? Des de la direcció agraeixen la feina feta a tots els equips que han participat al projecte i ja treballen amb la mirada posada amb els Pastorets 2020.